Haveu vist algun nen que ha tirat l'esmorzar a la paperera o algun lloc? Jo no he vist ningú nen. Llançant per al perill. Sí, llançant a la paperera. Jo crec que un dia em vaig trobar un, però que llançava un esmorzar i el veia llançar a brossa i després va llançar un paper perquè no es vegi. Però d'aquí és aquesta escola? O... No, de l'escola. A veure si trobem alguna solució per tenir aquí. Podríem fer que ensenyem tothom aquí a la classe a l'esmorzar. Ja tens un tractor. I Natàlia, tu tens alguna cosa? Sí. Això és una bona. Puc posar a la nota aquesta cartellera? Sí. Gràcies. Ara això s'ha de